Bon vespre, començarem l'acte d'avui, que sortia dins el programa aquest de Nadal Cultural, que era la presentació del llibre, que bé segur que recordareu que vàrem inaugurar una exposició, que fa referència al tema de l'educació aquí dalt, del qual que ha coordinat l'exposició és Antoni Ulí, que també és per aquí, i que després també aprofitarem, ja que ell ha pogut venir avui, també per fer una visita guiada a l'exposició, però el motiu principal avui, a més de l'exposició que ja vàrem inaugurar, és la presentació d'aquest llibre. D'aquest llibre que fa referència a l'educació, a l'escola, aquí a el municipi de Sant Llorenç des Cardassà, des de finals del segle passat fins, del segle passat l'altre, fins pràcticament l'any passat. Aquí hi ha diversos autors d'aquest llibre que han col·laborat i que han escrit diversos apartats que hi ha aquí, també n'hi ha que no saben aquí i que també han col·laborat, hi ha directors d'escoles, de les escoles d'aquí que hi ha hagut durant tot aquest temps, mestres, professors, i també hi ha gent que ha participat en les associacions de pares i mares de les escoles, i també especialment volen donar les gràcies per haver vingut aquí també a Catalina Miquel Gaià, que és una dona Catalina, que és una mestra, que va estar aquí, me deien Tomàs que és el que cercaven, que no el que van declarir, però entre l'any 60 i 75, crec, de qual vos agraïm que heu vingut també en aquesta presentació d'aquest llibre que parla de l'educació. Ell vos parlarà estrictament del llibre, però jo abans sí que volia fer un petit incís amb unes paraules que va dir en Pep Cortés precisament l'altre dia, una d'aquestes comissions de cultura que tenim, allà on feia referència que va dir que si ens quedava una part, un àmbit del municipi que no estava estudiat històricament, que no s'havia fet un estudi científic i que pogués quedar imprès un llibre com altres àmbits que tenim ja de la història de Sant Llorenç, com podien ser aquest de Sant Llorenç, que és dos llibres que se van editar ja fa temps, Sant Llorenç ahir, que hi havia dos que eren seguidors, després també la història del Cardassà, allà on va participar també, a més d'en Pep, n'Ignaci Humbert, que no el veig per aquí, però supos que no l'ha pogut venir. També, com recordareu, fa 2 anys que vàrem editar de les brodadores, que va ser a través d'una beca que van donar a través de la Universitat de les Balears també, que van participar activament en l'ús del Melis de Porto Cristo. Després també tenim editat també el llibre del centenari, que aprofit per dir que si qualcú en vol algun exemplar en tenim un parell aquí baix que avui mateix sí que vos podem donar, avui mateix. Després també tenim d'en Pep Cortés, també que fa referència al patrimoni històric. També se va editar un llibre fa 2-3 anys, no fa més, també de la banda, i per tant amb aquest pràcticament tindríem enllestit el que és tot l'àmbit de la història de Sant Llorenç des Cardassà. Aquest previsiblement i possiblement tingui una incidència i pintura més enllà de l'àmbit local, com molt d'altres, però especialment aquest, tot tenint en compte que aquí se parla dels inicis de quan se van crear les primeres escoles, que ells ja us explicaran detingudament, fins pràcticament l'any passat, que és, durant tot aquest temps, tota la gent que ha passat per les escoles i les diferents històries que hi ha de cada història de diferents nuclis de població, ja sigui aquí a Sant Llorenç, Sant Carrió, i recentment, més modernament, de la Coma. Per parlar del tema de l'educació, avui hi ha hagut també, que aquí agraïm, na Francisca Salvà, que és doctora de Ciències de l'Educació de la Universitat de les Balears i també professora de Pedagogia, i que, per tant, també és un bon motiu avui dins l'àmbit aquest de Nadal Cultural, amb el que fer una incidència d'aquesta importància dins aquest programa que tenim i que fa referència, evidentment, a l'educació i les escoles del terme municipal de Sant Llorenç des Cardassà. Moltes gràcies per venir. Bones tardes a tothom. En primer lloc, vull agrair la convidada a participar en la presentació d'aquest llibre, l'Escola Sant Llorenç des Cardassà, 1892-2015. I això per diferents motius. En primer lloc, la persona de qui ve la convidada, en Guillem Pont, és amic, company de fa molt d'anys,
i aquí també feia molt d'any que no coincidíem. Per tant, quan me va... Sí, boja. Perdó? No, sí, ja està. Que és que ho gravava, això? No, però això t'havia de costar allà, sí. Va. Bé, feia molt de temps que no coincidíem amb en Guillem i trobant-nos per participar a la presentació d'una publicació a la qual ha participat tan activament, per jo és un motiu de celebració. També aquesta presentació, aquesta convidada que va fer en Guillem, me remet a una part molt important de la meva biografia professional, que està lligada als serveis municipals de la comarca de Llevant. Jo vaig ser la responsable del primer servei d'aquest tipus a Mallorca, que se va crear el novembre de 1980. De Sant Llorenç va ser el segon, 1983, i a continuació, al cap de pocs anys, crearen els de Capdepera i Son Cervera. En posterioritat, i ja des del Departament de Dinàmica Educativa de l'Ajuntament de Palma, que també vaig dirigir, vaig poder conèixer de primera mà l'apassionant d'experiència de les Sitges. Per jo és una època amb molta llum, la Constitució s'acabava d'estrenar, teníem el primer ajuntament democràtic després de la dictadura i la convicció que tot en el futur seria millor. I jo tenia 20 anys. I amb aquest estat d'ànim vaig encarar la lectura d'aquest llibre, l'Escola a Sant Llorenç des Cardassar, 1892-2015. Dic que la lectura del llibre m'ha resultat molt interessant i he trobat moltes coses que m'han interessat molt i a més que no coneixia. És un llibre documentadíssim, una mena d'enciclopèdia que només poden fer persones que compleixen una doble condició. Per una banda, persones que tenen un coneixement directe del tema perquè són del lloc i perquè han participat activament en allò que expliquen. Són subjectes actius i apassionats de la temàtica en relació a la qual escriuen i això conflueix amb una segona condició, la seva formació i rigor acadèmics que se tradueixen amb una meticulositat en la tasca de documentació, amb una enorme pluralitat i riquesa de les fonts que fan servir. I, en definitiva, en darrer terme, en una escriptura que junta amb èxit els sabers acadèmics i experiencials. En tot el llibre hi ha ben present dues perspectives. La local tracta de l'escola i més globalment de l'educació a Sant Llorenç, donant detall de fets, de llocs, de persones. I la global, en el sentit que se situen històricament els fets i que aquest situar històricament es fa amb un enorme rigor i també amb la voluntat que ens doni claus imprescindibles per entendre lo local. És un llibre amb vocació pedagògica i de recuperació d'una part de la memòria històrica, l'educació d'un petit gran poble del Llevant de Mallorca, tal com es planteja a la pàgina 16 del llibre, de l'edició en aquesta fotocopiada, la qual jo m'he basat per fer aquesta presentació. El focus del treball és, i ara cito textualment, el reconeixement a la tasca sempre ben intencionada d'un ample grup de persones que s'han dedicat professionalment a l'educació. I, tal com diu en el pròleg Bernat Sureda, també aquí entrecomillat, aquest llibre és un homenatge a l'escola, en general, i a la de Sant Llorenç en particular, a la institució i a les persones que l'han feta possible, i escrit per persones amants de l'escola i entusiastes de l'educació. També és un text al qual s'ha dedicat temps, en una època en què aquest temps escasseja o en què la multiplicitat d'activitats que se'ns proposen ens en deixen poc de temps per concentrar-nos de veres en allò que trobam central. O, fins i tot, ens dificulta pensar en allò que és central, que és rellevant, que és el bessó, que volen que sigui el bessó de les nostres vides. No és un llibre accelerat, en termes de Hartmut Rosa, ni del Nollots, en terminologia de Marc Auger. Tampoc no és un llibre líquid, en termes de Bauman. Més bé destacaria la seva solidesa, les seves arrels, la seva contextualització en un territori, en un temps, i el protagonisme que en ell hi tenen les persones en noms i llinatges.
Acompanyant les perspectives globals en relació a les temàtiques que es tracten i trobam, de fet, llistes, fotos, biografies, totes elles interessantíssimes. El sentit d'aquest estudi que aquí presentam en forma de llibre, que s'apunta des del principi, és que es converteixi en una eina de transformació i canvi. I aquest sentit li dona unes característiques pròpies durant tot el seu desenvolupament. Quan als diferents apartats del llibre jo destacaré algunes coses, ja sabem que quan destacam unes coses vol dir que deixem de destacar-ne unes altres, però estic segura que després les altres persones de la taula en remarcaran d'altres. Jo volia destacar l'apartat de marc conceptual, on a partir del model Miel-Aret se presenten els diferents factors que intervenen a l'escola. Després, destacar també, com se deia abans, com el gruix del llibre se centra en l'escola, tal com se pot esperar del títol, i que és especialment rellevant el recorregut històric que se fa en el que se'n diuen les condicions de la institució escolar a etapes, on es fa una tasca de síntesi que mostra un coneixement profund i també una elaborada capacitat d'explicació del tema. El recorregut des de la il·lustració, la llei general d'educació que marcaren i marquen la història educativa a Balears, la capacitat de rastrejar allò que encara és clau en l'anàlisi i millora del nostre sistema actual, com són els textos escolars, que textualment en el llibre diu avui llibre recomanat per a les editorials versus ensenyament personalitzat, el paper dels educadors i educadores com a instrument de transmissió al servei del poder establert o bé del canvi, el paper de l'Església com a vehicle del pensament més conservador i com a instrument de control social, els elevats nivells de l'alfabetisme. També es fa un repàs exhaustiu als diferents centres i els seus protagonistes a l'apartat de condicions locals. Volia destacar també els apartats específics que relacionen l'Ajuntament amb el sistema educatiu, i concretament quan es situa el naixement de Sant Llorenç com a municipi independent, se lliga a l'existència de la llei Moiano, llei educativa aprovada l'any 1857, en el marc de la qual els ajuntaments eren els responsables de les escoles del municipi i que d'aquesta època ve aquell dit encara popular desgraciadament de passar més fang que un mestre d'escola. Però en el llibre també se resalta com en aquesta mateixa època, de manera paral·lela, ja tenim els moviments relacionats amb l'escola nova i com aquests moviments arriben tard a Mallorca en general, i se parla concretament en el municipi, que se situa aquesta influència a partir del 76 a partir del centre d'esplai. També, com no podria ser d'altra manera, se fa un repàs a l'època de la República i del franquisme, que després ja ens han dit que tindrem l'oportunitat de retornar més en aquests dos períodes a partir d'aquesta exposició de dues aules típiques de cada una de les èpoques. Del franquisme se parla de la depuració, de l'escola i et sobre com a enemics del règim, els morts, les declaracions, l'odi a racil, les fuites dels amagatals, les depuracions dels educadors, l'aplicació de les passions humanes en tota la seva cruesa i dit paraules textuals, en un entorn impositiu, autoritari i tancat, impregnaren de por les accions i el sentir, una por que encara portam arrelada a l'ésser. I, dels diferents casos de depuració franquista, jo he triat un fragment del car de la mestra María del Carmen Amparo de la Monja López, a qui s'acusava de haver llevado una vida particular muy libre y desarreglada. És un símptoma clar de com anaven les coses. Després passa ja a èpoques més recents, a parlar del desenvolupament del turisme, la llei d'educació dels 70, i com aquí aquest desenvolupament econòmic i aquest desenvolupament de l'escola van un poc de la mà, i quines contradiccions crea això en el sistema escolar, però també en relació a aquesta època se parla d'unes altres institucions també educatives, que no són l'escola,
però de les quals se ressalta el paper que tenen a l'educació del municipi. I en relació a la innovació educativa, jo crec que això és una cosa que és molt present en el llibre, és a dir, és un llibre, ho dèiem abans, se centra molt en l'escola, però també apunta tota aquesta altra part de sistema educatiu que té un impacte en la societat llorencina i també que té un impacte en la millora i la innovació de l'escola. I aquí hi ha un repàs de les paper importantíssim de les associacions de pares i mares, de les escoletes infantils, del Servei Municipal d'Orientació Educativa, el que va suposar un moment on hi va haver els primers ajuntaments democràtics i on les escoles públiques estaven molt deixades, hi havia molt poca preocupació per l'ensenyament per part de l'Estat i com els ajuntaments van complir aquest paper tan freqüent i que ara la llei Montoro que les vol negar una altra vegada, i és aquest paper de donar resposta com a administració més propera a la necessitat més rellevant de la població. Llavors això parla del Servei Municipal d'Orientació i de la seva reconversió en diferents serveis municipals. Després parla del Club Cart, que segur que vosaltres, les persones que sou aquí, teniu una memòria molt directa. Jo m'he quedat amb aquell fragment que m'ha agradat del secretari de l'Ajuntament, que va assenyalar que a Sant Llorenç hi ha hagut tres revolucions: l'arribada del tren, l'arribada del turisme i l'aparició del Club Cart. M'ha agradat aquesta afirmació d'aquest senyor. Després mos parla de les Sitges. Les Sitges jo no en diré gaire cosa, crec que en Guillem en dirà molt millor que jo, però sí, el que vull dir és que ha estat una experiència pionera no només a nivell d'illes, sinó també a nivell estatal. Jo en aquella època estava a l'Ajuntament de Palma i record que oferíem a les escoles l'oportunitat d'anar de visitar aquest equipament que era això únic a les illes i molt capdavanter a nivell estatal. Llavors, poblat Caleòtic, centre d'adults, auditori Samàniga, i ja per tancar jo només volia dir, que no m'ha fet massa llarga, citat a Gramsci, parafrasejant una cita que hi ha en el llibre, quan diu: la història es converteix així en l'instrument que permet comprendre el present a partir del passat, l'arma que permet modificar-lo i avançar en la construcció d'un futur millor per tots. I és en aquest sentit que entenc que el llibre acaba amb una crida a la reflexió sobre per on avançar des de lo local i, per tant, apuntant la importància que la comunitat i també l'Ajuntament, com a representant més proper de la mateixa, situï l'educació en el centre de les seves polítiques. L'acte que avui ens reuneix em fa ser optimistes al respecte. Un poble que té persones compromeses amb la comunitat, a la voluntat, amb els sabres, amb les energies, per dur a bon terme un llibre de les característiques del que avui es presenta, rigorós, detallat, amb visió global i alhora local, que és capaç de portar la memòria històrica de l'educació al municipi sense obviar ni passar per damunt contradiccions, interessos oposats, injustícies, i posant en valor la dedicació dels i de les mestres i també de les associacions en la dinamització de la vida cultural i educativa del poble, és també un poble capaç de transcendir aquest passat i avançar a la construcció d'un present i d'un futur millors. I aquí l'educació entesa des de la perspectiva de la comunitat que educa, de les ciutats educadores a les que es fa referència a l'apartat de les propostes del llibre que es presenta n'és l'eix central. Deia abans, seleccionar sempre suposa deixar coses fores i deman disculpes a les persones que les hagués agradat sentir a la presentació que ressaltava alguna cosa que justament no es menciona o es passa molt per damunt. En qualsevol cas, segur que tindrà l'oportunitat de completar el que s'ha dit en el debat. Gràcies. Bon vespre.
gènesi d'aquest llibre sorgeix, ho ha explicat Esbalda fa moments, de la necessitat de deixar damunt paper la memòria històrica relacionada amb el fet educatiu en el municipi de Sant Llorenç des Cardassar. No va ser fàcil marcar quin camí havíem de seguir, perquè els plantejaments no eren sempre plantejaments que fossin unànims. I per tant, hi va haver debat, hi va haver plantejaments diferents, i en el final vàrem partir d'una idea que creiem que era bàsica. Aquest llibre havia de ser, el primer de tot, un homenatge a les mestres i les mestres que des de l'any 1892, data en què el municipi de Sant Llorenç és independent, fins avui en dia, fins avui mateix, havien fet feina en aquest municipi i havien aportat la seva experiència a l'educació a Sant Llorenç des Cardassar. A partir d'aquesta idea central, vàrem pensar que hi havia d'haver una reflexió teòrica damunt el tema educatiu, però que a la vegada també hi havia d'haver un recobrament de la memòria, de la història, del que havia estat l'educació, del que havia estat l'escola a Sant Llorenç. D'aquí el títol, l'escola en mayúscula, com a fet educatiu, a Sant Llorenç des Cardassar, des de 1892 fins a l'actualitat. Jo crec que una sola persona hagués estat molt difícil que hagués pogut afrontar, a no ser molt de temps, aquest llibre. Perquè són molts, m'ho ha dit molt de temps. Crec que deu fer 2 anys que vàrem investir en aquesta idea, i per tant, tampoc no vol dir que dedicar sense 24 hores de dia a fer feina, però sense perdre el temps. És a dir, anant fent feina habitualment, el temps s'ha allargat molt, s'ha dilatat, perquè hi havia moltes coses que compten. Això només ha estat possible gràcies a la col·laboració de molta gent. Probablement no la podré citar tota, perquè és impossible. Però així mateix crec que val la pena destacar les persones que han fet més feina a dins la redacció d'aquest llibre, independentment d'aquella gent que m'ha ajudat perquè ha aportat documentació, perquè m'ho ha dit on ho podien trobar, perquè l'ha cuidada durant molts anys. Tot això ha estat bàsic, ha estat essencial perquè poguessin desenvolupar aquesta obra. Des de la presentació del doctor Bernat Sureda, que va ser tan gentil de voler encapçalar aquest llibre, passant per un primer bloc, que és un marc conceptual que Francesca abans ha fet referència, que va anar a càrrec d'en Guillem Pont, perquè havien de situar de bon partir, que volien fer, i havien de dir també què havia passat durant tot aquest temps, sense concretar, sense anar en el detall. Havien de dir com havia estat l'educació des de l'any 1892 fins ara, a grans trets, per situar-nos, per saber exactament en cada règim polític, en cada moment històric, com era i quina era l'educació. Així des del 1892, passant per la República, per el franquisme, fins a l'actualitat. En Pep Cortés va fer tot l'apartat dedicat a la depuració després de la Guerra Civil. Tots els mestres van ser depurats, tots. No va quedar cap sense depurar. Llavors n'hi va haver que van ser castigats i n'hi va haver que no van ser castigats. Però tots van passar per aquest procés de depuració. I en Pep assenyala una sèrie de persones, les més destacades, que van patir aquest procés de depuració a Sant Llorenç des Cardassar. Després havíem de parlar dels edificis, perquè Sant Llorenç, precisament, va ser un dels pobles on l'escola pública com a edifici va arribar més tard. Probablement, la darrera hagués de ser d'Artà o la de Porreres, que va ser l'any 75, crec que era, però no hi havia un edifici que pogués considerar-se una escola. En el municipi sí que n'hi havia, perquè n'hi havia Sant Carrió, per exemple, però a dins Sant Llorenç no n'hi havia. Per tant, havíem de parlar de com eren aquests edificis, què havia passat amb tot això. I havíem de parlar no només dels edificis públics, sinó també dels edificis privats, és a dir, de l'escola pública i de l'escola privada. I havíem de parlar de Sant Llorenç, de Sant Carrió, de la Begura, que no va ser la Begura, que va ser les Planes, de Sant Berga, que eren 2 escoles rurals, de la Coma, que va ser una escola ja dins pràcticament d'un turístic,
I llavors s'havien de parlar de l'escola privada, de les monges de Sant Carrió, de les monges de Sant Llorenç, de l'escola nova, d'aquella escola que tothom associa a un edifici nou, però que teòricament du aquest nom perquè estava lligat amb l'escola nova montessoriana de Montessori, encara que les monges no el devien saber, perquè probablement aplicaven una pedagogia que no tenia res a veure, tot i que llavors es van descobrir que a Can Capes, a Palma, també li van posar nom a l'escola de la mateixa congregació. Havien de parlar de tot això, havien de parlar de l'escola parroquial, amb molt poca informació, per cert, i dels altres mestres que feien feina que seva, que feien feina particular, perquè també formaven, també eren persones que donaven formació a la gent de Sant Llorenç. Una de les feines que probablement va dur més treball va ser intentar brinar els docents que havien passat per aquestes escoles. Intentar veure tothom, probablement no n'han deixat qualcun, segur que n'han deixat qualcun, però crec que és bastant completa la relació de tots els docents que han passat per totes aquestes escoles que vos he comentat, manco les públiques, perquè les privades generalment eren persones no titulades, per tant no tenim referències de que fossin mestres i no han pogut trobar informació. Però de les públiques sí, i des dels principis de l'any 1992, a vegades abans, el que tampoc no està molt ben datat, però des del 1892 fins a l'actualitat, crec que hem pogut anar traient tota aquesta informació. A base de què? A base de la informació que guarden les escoles, de les actes dels claustres, de la informació que enviaven cada any a l'administració, de que hi ha hagut persones com en Pedro Pons que abans de jubilar-se va fer una fotografia de tot el que hi havia a l'escola. I ho he guardat, perquè ja no ho haguessin trobat avui en dia, ja no era. De Araceli, que va tenir la memòria de tot el temps que va estar a la coma i molta d'informació que tampoc no haguessin trobat. I això m'ha permès per fer aquesta relació, que crec que és bastant exhaustiva. Llavors varen pensar que també hi havia persones que havien deixat petjada d'alguna manera a dins l'ensenyament a Sant Llorenç, a Sant Carrió, a la Coma, i que mereixien que els hi féssim una menció especial. Era molt difícil, perquè intentar triar mitja dotzena de persones de totes les que han passades és molt mal de fer. Però o bé perquè hi havien estat molt d'anys, o bé perquè havien suposat un canvi, un revulsiu en la manera de funcionar d'Espòdula, o de l'escola en Espòdula, o perquè havien estat pioners a l'ensenyament d'aquella localitat, varen decidir dedicar un capítol a una sèrie de persones que varen ser la Bàrbara Ferrer, en Jaume Maol, en Pedro Pons Estel, en Araceli Méndez i en Miquel Galmés. Tu has apuntat també la gent que coadjuva, que col·labora, que forma també escola, com per exemple les RAPIMAS, l'Associació de Pares i Mares, l'ESMOE, Escolcart, els campaments d'Escolcart i de la parròquia, Centre d'Esplai, Escart Infantil, les Sitges, Poblat Teleòtic de Sillot, l'Auditori de Samània, el Centre de Sant Llorenç, gràcies a la col·laboració d'en Rafael Riera, d'en Margalida Sansó, d'en Pere Sant Andreu, que coneixien a fons aquesta qüestió i ens han pogut aportar la seva visió. Una feina importantíssima d'aquest llibre són les imatges. Hi ha un centenar d'imatges. La primera és de l'any 1897, la darrera de fa 2 dies. Rafael Duran ha fet molta de feina en relació amb aquest apartat. Primer seleccionant les fotografies, perquè no pots repetir, perquè haguessin estat 500 en lloc de 100. Per tant, seleccionant, no només seleccionant aquelles fotografies que creiem que hi havien de ser, sinó aquelles que també aportaven poca cosa, perquè llavors s'ha de fer la lectura fotogràfica. Quan tens la fotografia, has de dir què hi ha allà, perquè si no l'expliques, sobretot de les més antigues, no s'entén. Has d'explicar què hi ha. Hi ha una feina extraordinària de poder dir qui forma part de cada una d'aquestes fotografies, d'assenyalar qui són. En fulana, una fulana, la germana d'aquella, el germà d'aquell, aquesta que no sabem qui és, però la de devores, tal. Això és impagable, perquè això
només s'acerva a través de la memòria oral, de la tradició oral. I per tant, quan queda reflectida a un paper, quan queda reflectida a un llibre, és importantíssim. Crec que és un dels capítols, primer, que serà més visible, per dir-ho de qualque manera, perquè entra per la vista, l'altre potser és més farragós, perquè vas de llegir, vas d'assimilar, però aquest és un capítol molt interessant, i és molt interessant la datació i parlar de les persones que en formen part i explicar què és el que sabeu a cada una d'aquestes fotos. Hi ha una cronologia que intenta situar en cada moment el que passava a Sant Llorenç a dins el marc global del que passava en el món, per dir-ho de qualque manera, Espanya com a mínim, Europa qualque moment, però com a mínim Espanya, no només polític, sinó també si hi havia qualque aconteixement religiós, si és com si li Vaticà II, no sé, les coses més espectaculars, més importants, queden ressenyades perquè el manco hi hagi una comprensió del que passa en cada moment, i acaba amb un apartat que crec que és molt important, que són les pautes orientatives i les propostes, perquè això també era un dels objectius d'aquest llibre. No només parlar del que havia estat, sinó que havien de donar idees, propostes de cara en el futur. Gràcies a tots els que han participat, gràcies a l'Ajuntament de Sant Llorenç per haver fet aquesta edició, que crec que, com diu a la presentació la regidora Alicia i Val de Mateu, diu tal volta és una de les que més transcendència tingui, perquè és un estudi que recull la història de l'educació del terme municipal de Sant Llorenç des Cardassar, les particularitats pròpies de Sant Llorenç, Sant Carrió i de la zona costanera, i perquè aquest treball transcendeix el límit territorial del municipi, ja que la majoria de qüestions que aquí es plantegen dins del marc conceptual són vàlides per a qualsevol societat que vengui a aprofundir dins l'àmbit de l'educació en un sentit ample. Espero que serveixi per a qualque cosa. Gràcies. Si vos pareix, després entrarem en el debat, una mica de debat, si voleu, no? I hi ha la gent que està a la taula que podrà contestar, i la gent que podrà contestar, així com hi ha la curiositat. Només tres idees. Primer, el sentiment que tenc en aquests moments, i és un sentiment de gratitud. Primer, a vosaltres perquè sou aquí. Vull dir que heu deixat la rutina, el sofà i la quimilla i heu vingut a la presentació del llibre. Ja és prou important. Però també m'agradaria recordar aquelles primeres passes, la primera idea, que va ser d'en Pep, i que la Maria Montserrat, aleshores regidora de Cultura, va saber agafar l'envit. I aquell envit l'ha continuat Alicia i l'ha continuat l'Ajuntament. Crec que és important destacar aquest aspecte. Llavors, també sento un profund agraïment cap a l'assequibilitat de la Patja, jo que va ser la telefonada i ja som aquí, i també cap a aquelles persones que han fet més feines i que feien comptes, perquè m'empresta ni Tomàs ni en Ravel, quan s'hi van posar, pensaven en el viatge de feina que tenen. Una segona idea és parlar una mica de la portada. Ja sé que m'està un pal lleig, perquè has fet la meva anàlisi. Però sí que m'agradaria destacar l'encert que ha sabut, des del meu punt de vista, l'encert que ha tingut a l'hora de seleccionar el procés. Agafant la foto d'un tros d'herba, ha passat d'una herba seca a un cossiol. L'herba seca hi ha aquella escola uniformadora de la cal·ligrafia permanent, allò que a vegades els alumnes m'acusen que te recordes de la cal·ligrafia, no? Vull dir, d'aquella escola d'un temps, per passar en aquest concepte novedós que un infant
és com és una seu únic que necessita que qualcú li ajudi a nivell de nutrients, a nivell d'humitat i a nivell de claror, perquè ell se pugui desenvolupar, tal com és ell. I això és la gran transformació, des del meu punt de vista, del concepte d'educació. L'imposició d'unes ordres i d'uns coneixements que ha passat en el respecte a un nou ser, que és aquell infant concret en cada cas. I en Damià Arnau, en comptes de posar l'infant dins el social, en comptes de posar la llavoreta, ha posat en el nom escola, escola minúscula, com a genèric. Perquè de la comunitat dependrà, de nosaltres dependrà, el fet que aquesta llavoreta creixi, tingui les condicions de claror, humitat i nutrients perquè se pugui desenvolupar. Per tant, el repte és nostre. I una altra idea, la tercera idea que volia comentar, era bàsicament tres frases, que algunes d'elles ja estan dites, però m'agradarà repetir-les. Una és d'en Kahneman, que és el psicòleg que li van donar el Nobel d'Economia, que diu que l'adquisició d'habilitats requereix un entorn regular, una oportunitat adequada per a practicar-la i una retroalimentació ràpida i inequívoca per tal que pensaments i accions siguin els correctes. Per tant, entorn, oportunitat i retroalimentació. El doctor Sureda, en el primer paràgraf, diu que el llibre és un homenatge a l'escola, en general, les de Senyorencs i les de Senyorencs en particular. Un homenatge a una institució i als homes i dones que l'han fet possible al llarg del temps. És un llibre escrit per persones amants de l'escola i entusiastes de l'educació, malgrat saben i confessen que l'escola pot ser un instrument de control i d'imposició. La seva confiança en els beneficis de l'educació superen les requences. Encara en quedam d'aquells que seguim confiant en la capacitat alliberadora i civilitzadora de l'escola, malgrat que és cert cada vegada amb menys ingenuïtat. I ja per acabar, una frase que està en el marc conceptual, que és molt curta, però contundent. És a dir, l'estudi tan sols tindrà sentit si es converteix en una eina de transformació i canvi. Si no, no té cap. La feina feta no té cap sentit. I ja per acabar, abans d'entrar en el debat, sí voldria insistir una altra vegada en el paper de l'Ajuntament, en la gratitud que hi ha per les persones que conformen l'Ajuntament, que s'han volgut apuntar en el carro de l'edició, no només de l'edició del llibre, sinó de compartir i consensuar una mica les propostes de futur. La reunió que van fer a l'Ajuntament, per tant, entenem que aquestes propostes de futur que surten en el final són compartides per la majoria dels que han posat les mans i ells, i també de l'Ajuntament. I res més. Gràcies. Si vos pareix, si hi ha qualque pregunta o qualque qüestió, en parlem. Una pregunta a l'aire. Quina situació trobeu que estem en la majoria d'aspectes millor o pitjor que fa 30 anys? Bueno, en Xerifí ets president de Samipa, per tant, tu, Tomàs, estàs... Jo crec que aquesta qüestió requeriria que en parlàssim molt a fons.
I per tant no crec que hi hagi una resposta ara així breu que pugui contestar. Jo crec que en general estan més bé. En general estan millor que fa 30 anys. I crec que les persones que han fet feina dins l'educació i que avui en dia, per exemple, estan jubilades o que han passat els darrers 40 anys en el món educatiu, jo crec que poden pensar en aquest sentit que jo ara dic. Ara, si llavors anem desglosant i anem mirant punt per punt, probablement hi hauria coses que no estan tan bé, coses que estan pitjor. Però jo crec que globalment, de manera general, avui en dia, la importància que es dona a l'educació no la tenia fa 40 anys, per exemple, fa 30 anys. Per tant, crec que en aquest aspecte. Que això vol dir que va bé? No. No. Encara molta feina per fer. Encara molta feina per fer. En molts aspectes. En molts aspectes. S'ha de dir també que comença a haver escoles dins del municipi que comencen un processos nous de canvi. I aquest canvi jo crec que serà imparable, perquè s'està estenent molt aviat. I aquestes escoles que estan apostant per nous models de fer feina, d'ensenyar, probablement marcaran un camí nou. Això serà una petita revolució dins el món de l'ensenyament. Que tampoc no serà fàcil, perquè hi ha moltes resistències, perquè també ens han educat d'una manera determinada i ens han ensenyat a fer la feina d'una manera determinada. I per tant, aquí també la universitat, i ara ja te faig pilota, la universitat també haurà de fer feina, també haurà de dir moltes coses, també haurà de canviar plantejaments. Entre tots haurem d'enfocar l'educació des d'un altre punt de vista. Haurem de pensar que les coses són molt diferents, que el món ha canviat i que els docents també hauran de canviar. No és possible això. No és possible fer lletra cursiva una darrere l'altra en cal·ligrafia. El qual no vol dir que no sigui necessari saber escriure. Saber escriure bé. Però vull dir que aquest model que s'està imposant, que jo crec que aviat estarà molt estès a Balears, perquè hi ha moltes escoles que estan feina, probablement marcarà un abans i un després de l'educació. També és important que no només estan fent feina a les escoles, els instituts també s'hi han apuntat, i això també és molt important. Perquè si feim feina a educació infantil, molt bé, tot va de primera, els lots s'ho passen bomba, feim feina primària, i també els lot disfruten, i arribam a secundària, arribam als instituts, i llavors hi ha un xoc, malament no anirà. Haurem d'obrir un camí que aquests el puguin seguir, perquè si no també els duim directament a un desastre. I per tant, tot això jo crec que haurà de ser una reflexió que tampoc no serà fàcil, perquè aquí també, entre cometes, hi ha uns drets que ningú està disposat a deixar d'entrada. Me refereixo al professorat. I per tant també serà necessari que a dins el sector educatiu poquet a poquet la gent entengui que aquests canvis s'hauran de produir, i això és així. Hi haurà resistències, hi haurà dificultats, però jo crec que el camí està encetat i anirà cap a bé. Per tant, jo en aquest aspecte som optimistes, tot i que no som il·lus. Però vaja, crec que les coses aniran bé. Acabes de dir un dret. Sí. Quins drets són? N'hi ha de distints tipus. Si jo ara et dic que, per exemple, un centre vol fer un projecte educatiu determinat, se pot trobar que una part del professorat d'aquest centre, que està destinat allà de fa molts anys, per exemple, d'entrada no estarà obligat a participar d'aquest projecte. I sobretot, no tant és important que estigui obligat o que no estigui obligat, sinó que ho vulgui fer. Perquè si està obligat, encara que l'obliguis, és igual, no funcionarà. Si tu obligues una persona a fer una cosa que no hi creu, que no vol fer, no funcionarà. M'estic referint, per exemple, a un concurs de trasllats. Un concurs de trasllats se fa
en base a una puntuació determinada. I aquesta puntuació adjudica una escola d'un professor en funció dels anys que fa feina, de com s'ha format, de l'experiència docent que té, etc. Sense tenir en compte on anirà a parar. S'han de conjugar aquestes dues coses, perquè també podrien caure en tot el contrari, que seria la tria dit del personal que volen que vagin als centres. I això és perillós, perquè els primers que triaran els bons, però els primers que triaran el que ningú ha volgut. Per tant, hem de saber com poden combinar una cosa amb l'altra. Que aquests drets, d'alguna manera, quedin definits, que quedin clars, però que no siguin determinants, per una banda, i que el projecte del centre també quedi clar, també cadascú sàpiga on anirà a parar quan va a un centre i què haurà de fer dins d'aquest centre, i entre una cosa i l'altra jo crec que poden arribar a solucionar. No serà fàcil, perquè, a més, moltes d'aquestes coses no depenen ni de l'escola, ni dels mestres, ni de l'administració municipal, ni de l'administració autonòmica. Depenen d'una administració estatal. Què vol dir jo? Ara, per exemple, l'any que hi haurà oposicions amb un temaris de l'any 2002. No ha passat res l'any 2002, en cert. És a dir, ja dona idea de la importància que donen en aquest tema. Només és un detall, però això vol dir que ja ho veurem. Per tant, des de l'Estat també haurà d'haver canvis, perquè si no se produeixen no tenim la capacitat normativa per canviar l'educació a les Illes Balears, encara que tinguem les transferències d'educació. No podem decidir en el 100% del que volem, perquè en molts aspectes estan lligats, estan vinculats a l'Estat. Un dels aspectes més importants és el del pes, per exemple, el pressupostari, que determina moltes de coses. Les coses se fan o se deixen de fer moltes vegades en funció de les disponibilitats que tens per poder-ho. Jo, si m'ho permets, veient que xerran de l'escola i per la part que me toca com a mare, també trobo que ha xerrat de totes les institucions, però n'ha xerrat d'una que potser sí que hauria de fer la passa més grossa i més fàcil, que és la família i els pares. Per la part que me toca, te diré que el que és la participació dels pares avui en dia a l'escola, m'atreviria a dir que és nul·la. No per part de que l'escola tanqui les portes, al contrari, l'escola de Sonyarencs avui en dia, pel que conec, té les portes obertes de bat a bat a tothom, però els pares no sé on són. Vull dir, aquí hi ha alguna que xoca. Volen canviar el sistema, l'estem canviant, fent coses, però el que és la base no puja, no? La base està immòbil a la camina en el sofà. Tenim una oportunitat. Això vull dir, si el que vosaltres heu dit en el llibre, que aporta que aquesta llavor ha de créixer, potser d'aquí, no importa esperar 25 anys, però potser d'aquí 5, si mirar si realment aquesta llavoreta germina o si és ben podrida. En Pep ara apuntava que en tema de participació probablement estan pitjor que fa 30 anys. Però és que fa 30 anys hi havia un objectiu molt clar, molt determinant. Fa 40 anys sortien d'una dictadura, encara hi havia una dictadura, per tant hi havia moltes coses a fer, a canviar, i això jo crec que engrescava molta gent de cara a un objectiu. Avui en dia probablement ens hem acomodat molt en aquest aspecte. I si l'escola més o manco funciona, m'ho guardes el lot i va, ja està. No m'he de preocupar de gaire cosa més. Per tant, aquí, a veure que el paper dels pares és molt important. I jo, que escolto molt de mestres durant tot l'any, diria que avui en dia la gran majoria de mestres diuen el gran problema que avui en l'escola no són els alumnes, són els pares. Són els pares. I si no, si hi ha mestres aquí en actiu, que diguin si és així o no és així. Són els pares. Perquè són els que generen més problemàtica dins l'escola. Això no es pot generalitzar, no tots els pares són així. Molts de pares que es preocupen, que estan a davant dels seus infants, estan a davant de l'escola i participen, etc. Però, de forma general, un dels greus problemes que hi ha en aquest moment és crec jo.
d'acord, home. No, és que... Bé, amb això discrep, però bé. Jo... El que va fer un poc de Sánchez temps que vaig estar en xat davant de sa mi pare, de Llorenç. Va ser fet de menys preu, diria, de les institucions supramunicipals. O sigui, hi ha conselleria i hi ha per munt. El fet és que molts deien que ens van entregar una escoleta que aquí l'Ajuntament va fer els esforços que va fer falta per poder-la, l'escoleta d'infantil, i ens van entregar sense cap cadira, sense cap pissarra, sense res. Nua, ben nua. Però la foto la van venir a fer-ho. Ara, sa mi pa ha hagut de no sé quants de 1.000 d'euros en pagar dels 13 ordenadors. O sigui, és ver que canvien les formes però no canvien els fets. De fa 8 anys, jo ara ho vaig fer durant 6 anys, crec, fins ara. Crec que l'educació és de part de les conselleries i en general de les grans institucions és la gran oblidada per això. Per molt que llavors omplint la boca i tot això. I clar, els pares jo supos que fan el que poden i crec que també moltes vegades els polítics són els reflexos de la societat, per desgràcia. No dic que hi hagi un mal polític, però el que dic és que els interessa ben poc l'educació. 107 barracons a Mallorca. 107. Vull dir, no estem tan bé, crec jo, en aquest aspecte. Ara, jo el que puc dir, els mestres un 10 i els pares, com a mínim, els que van fer feina durant 6 anys, passant de gestor a la directiva fins a tots els que van col·laborar, collonuts. Això no se pot. Massa fan, molt fan jornada de 10 hores i llavors encara venien a fer xarrosses i venien a fer i... Ara, jo crec que el tema institucional no anant gaire bé. Doncs... Hi ha més preguntes? Els pares que donen per deixat Santa? I no, si els pares... Només una cosa. Dient ja que heu tingut, ja que heu vengut, els que heu vengut avui, però que fa, si voleu, durant l'inici de l'os ja darrere, vos donaran un llibre, gratuïtament avui, a partir de demà se vendran, a partir de passat demà. I ja que heu vengut demà, com vos dir un obsequi. I després també aprofitarem, Antoni Olí, que ha vengut, per fer aquesta visita guiada a les dues aules que heu fet referència. Aquí dalt i també no sé si mos queda cap boca que dir per un dia. Ah, sí.